Bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts a la segona. Aquesta és la segona de les converses que tenim i que mantindrem amb els candidats a l'alcaldia de Barcelona, d'aquestes municipals que les tenim a tocar, cada vegada més a prop el 28 de maig. Dic candidats i no dic candidats i candidates perquè, malgrat que els hem convidat a tots, Ada Colau, alcaldessa de Barcelona i alcaldable també, ha declinat la invitació. I ho dic perquè no sembli que no l'hem convidat, perquè també tenia moltes ganes de saber què opinava o què havia de dir del sector de l'habitatge, que és el que avui ens porta aquí, però no podrà ser. Aquesta cita, com sabeu, l'organitza el Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona i Lleida amb l'Oficina Tècnica de Rehabilitació de Catalunya, que està ubicada a la seu del col·legi. I el que volem és això, tenir una conversa distesa i conèixer de primera mà què diuen els alcaldables, què faran sobre també el present i el futur del sector de l'habitatge a la nostra ciutat, que és un sector clau. Ho és ara i ho serà en els propers anys encara més. Avui ens acompanya, avui sí, perquè l'altre dia no ens va poder acompanyar el president del Col·legi d'Administradors de Finques. Ja pots posar Llorenç Vinyes amunt, un aplaudiment per ell, que avui sí que el tenim aquí. Ens donarà la benvinguda. Gràcies. Moltes gràcies, Clara. Moltes gràcies a tots vostès per aquesta presència, per haver vingut a acompanyar-nos en aquest acte, especialment al candidat a l'alcaldia de Barcelona, senyor Ernest Maragall. Moltíssimes gràcies. Sabem que la seva agenda és extraordinàriament complexa i que vingui i que estigui aquí amb els administradors de finques de Barcelona, doncs per nosaltres és un gran honor i una gran satisfacció. Dit això, dir-vos a tots vosaltres, companys, amics, que aquest cicle de converses, des que fem aquest tipus de converses, des del col·legi és perquè ens volem apropar a les institucions i volem erigir-nos com a aquells experts, prescriptors i aquells interlocutors vàlids en la relació amb les administracions i en relació a l'habitatge, que és el nostre element nuclear, la nostra font de l'activitat que desenvolupem. Quan parlem d'habitatge, en tota la seva dimensió, Tenim moltes ganes de conèixer, tenim molt interès en conèixer l'opinió, les propostes que té el candidat en matèria d'habitatge i especialment també en una de les nostres funcions, que és precisament la rehabilitació amb criteris d'eficiència energètica, la rehabilitació d'edificis, en aquests moments en què l'habitatge té un element valuós importantíssim en tot el sentit, i, a més, perquè des del col·legi sabeu que tenim l'oficina, estem constituïts com a Oficina Tècnica de Rehabilitació de Catalunya, on visem i revisem i validem els expedients de subvencions dels fons Next Generation de la Unió Europea. Aquesta canalització d'aquests fons cap a la nostra economia, cap a les nostres empreses, cap al confort dels nostres ciutadans, és el que ens fa i ens empodera per ser encara més necessaris en el sector habitatge. Dir-vos que els administradors de finques, ho sabeu tots els que us dediqueu, els companys professionals, tenim una meta, que és que els nostres edificis que nosaltres administrem, els habitatges, siguin segurs, siguin sostenibles i siguin accessibles. I quan parlem d'accessibilitat, i és un tema que sempre està per allà i es diu però no surt, parlem d'accessibilitat universal, no només de supressió de barreres arquitectòniques, que també, evidentment. Bé, no res més, perquè hem vingut a sentir les propostes del candidat a l'alcaldia, del senyor Maragall, dir-li que estarem molt atents a les seves explicacions. I a tots vostès, moltíssimes gràcies de tot cor per haver vingut. Gràcies. Moltes gràcies. Llorenç Vinyes, el president del col·legi. Us recordo ràpidament la mecànica de com funcionarà aquest acte d'avui, que és molt senzilla, escolteu, però jo per si de cas faig el full de ruta. Primer tindrem una conversa distesa amb el candidat, que ja el tenim aquí preparat, ara pujarà a l'escenari, i la segona part el que farem és obrir torn de preguntes. Veieu que ho hem posat fàcil, tenim un canal de WhatsApp, un número, com el candidat, que en parlarem, també ell també té un canal de WhatsApp. Ens
podeu enviar les preguntes. A mesura que us vagin acudint, no espereu al final, ens les aneu passant i llavors al moment de les preguntes les vaig llegint i hi ha tota una part, jo crec que molt interessant, que és aquesta interlocució, que pugui respondre directament als dubtes que sorgeixin o el que li vulgueu preguntar. Per tant, la mecànica és molt senzilla. Avui ens acompanya, ho ha dit el president del col·legi, el candidat a l'alcaldia de Barcelona per Esquerra Republicana de Catalunya, Ernest Maragall. Ja ens pot acompanyar a l'escenari, ja pot pujar. Per aquí, és igual, per aquí o per allà. Farem fer una mica de volta. I podeu aplaudir, que no heu esmorzat. Si pots seure allà, millor. Ara, una mica d'alegria. Tots coneixeu Ernest Maragall, tots coneixem Ernest Maragall, però faig un repàs molt ràpid d'algú que té moltes coses, que quan algú té molt depòsit, llavors costa fer un resum, jo fer un resum molt resumit. Va néixer el 5 de gener, home, si no el facis, diu, home, 4 coses, senyor Maragall, les haig de dir. No sabia que havia nascut el dia que els Reis et porten els regals, el dia 5 de gener. Compartim signe del zodíac perquè vaig néixer el 30 de desembre. Aquí tenim 2 capricorns, en fi, no sé si tindrem coses en comú o no. Militant des del 2018 d'Esquerra Republicana de Catalunya, antic regidor de l'Ajuntament de Barcelona a les files del Partit dels Socialistes de Catalunya, del 95 al 2004. Diputat a la 8ª, 9ª, 12ª i actual a la legislatura del Parlament de Catalunya. També ha estat al Parlament Europeu, ha exercit de conseller d'Educació i d'Acció Exterior del Govern de Catalunya. La seva relació amb l'Ajuntament de Barcelona comença molt abans de la política, el 1960, quan hi havia Porcioles, No, 1960 no. No? Jo ho he llegit, això. La Viquipèdia està malament, 1970. 1970. 1970 a l'Ajuntament de Barcelona, però sí que hi havia Porcioles encara, no? Ho dic bé, sí. Sí, però un temps molt curt. Jo no estava ben bé a l'Ajuntament, estava a l'institut, el que aleshores es deia Centre Ordinador Municipal, És que ja a la Ronda de Sant Pau. tocava temes informàtics, quan jo pensava, ostres, aquella època... Feia de programador. De programador, aquella època. Amb targetes perforades, sí. Devia ser com una cosa molt estranya, no, senyor Maragall? Estranya, als anys 70, no? Que diuen, no, vull dir, ara els ordinadors són una cosa molt comuna, no? Als anys 70 tot estava per fer i tot era possible, diguéssim. No, i tant que sí. Doncs aquí el tenim, això, d'informàtic, en aquelles èpoques a l'Ajuntament de Barcelona. Jo destacava en Porcioles perquè quan pensem en l'alcalde Porcioles pensem en tot el que va arribar a construir, no? Era quan arribaven a Catalunya molta immigració d'Andalusia i s'havien de construir, ell va construir de manera massiva blocs de pisos i especialment va crear vivendes a l'anella de tot el que és Barcelona per evitar que es formessin grans barris de barraques. Bé, actualment Ernest Maragall és president del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya i regidor a l'Ajuntament de Barcelona, després de guanyar per vots les últimes eleccions municipals que finalment ja sabem tots com va acabar, que Ada Colau va acabar d'alcaldessa de Barcelona. Té compte a Twitter, on té més de 80.000 seguidors, perdó. A l'Instagram també té compte, que l'he estat mirant a tot arreu. Tenen també Esquerra Republicana, és el primer partit de les municipals que tenen un perfil a BeReal. Jo dic, escolta'm, estan a l'última. I a més... M'emociona. Home, m'emociona. A mi, escolta'm, és molt pro en temes xarxes socials, Ernest Maragall, i a més ha obert un canal, com us deia, de WhatsApp per respondre directament, que sé que el gestiona. Clar, la gràcia és que el gestioni. L'altre dia una noia que es deia com jo, Clara, que era el seu aniversari, li va enviar un missatge, això s'ha viralitzat a tot arreu, perquè sé que també... Sí, s'ha viralitzat. I demanava, crec que per un company, escolta'm, què passarà? Parlava de les superilles, que en parlarem també, no? Parlarem de superilles també? Home, no hem vingut a parlar de WhatsApp. Hem vingut a parlar d'habitatge. Hem vingut a parlar d'habitatge, hem vingut a parlar d'habitatge de Barcelona i d'una llarga llista de coses. Comencem pel que toca més a l'actualitat, que tenim que és que Esquerra i Bildu han permès donar llum verda a la nova llei d'habitatge del govern de Pedro Sánchez.
a Twitter, ara que parlava de xarxes socials, vostè se n'ha felicitat, deia Esquerra, amb aquesta nova llei dona resposta útil a una de les grans qüestions de Barcelona, la regulació de lloguers, els preus limitats a zones tensionades, protecció de llogaters. Pot concretar una mica més? És a dir, és bona aquesta llei? Per què? Sí, em deixes començar una mica abans, diguem-ne, perquè amb la introducció que has fet, ara no és que vulgui defugir ni molt menys aquesta qüestió, que ja repreguntaré, cap problema. És molt interessant i molt important. Però no, jo només saludar i agrair la invitació. No tinc més remei que recordar algun període concret que em relacionen amb vostès. Potser algú se'n recorda de vostès, o potser no, perquè vostès són massa joves, diguéssim. No pensis, algú que diu aquí no pensis. No dongui res per fet. Als anys 70 no, però als anys 80 sí. Vam estar, i vaig tenir una etapa de molta relació amb vostès, perquè estava fent el cadastre de Barcelona. I el cadastre de Barcelona era una... Era una obra magna. Era en si mateix un projecte, una feinada. Vam constituir una empresa municipal pública per fer-ho bé, perquè allò calia... Teníem una plantilla de més de 100 i escaig de dones i homes trepitjant la ciutat i relacionant-nos amb vostès amb molta intensitat. No, ho dic perquè em sembla que entenc el concepte i el que vostès representen des d'aquell moment i ara després, òbviament, amb molts valors afegits i molt més coneixement, i diria que en aquests moments la seva funció és encara més rellevant en els moments, i ja vaig cap a la pregunta. No, però el que ha dit és molt interessant, que li dona un coneixement profund de la ciutat. Sí, però aquí vostès al fet ja són una peça que articula, que estableix la relació, que connecta. I em sembla que l'administració som els primers interessats en que aquesta connexió funcioni. I per tant aquí segur que al Barça hi ha totes les qüestions, ja els anticipo que jo voldria tenir vostès una capacitat de revisar aquesta relació, administració, propietat, llogaters i no llogaters, propietaris en si mateixos. I em sembla que hi ha una feina per fer en aquest sentit i que jo crec que estic en condicions d'establir la relació que cal. I crec que estem aquí, tots tenim drets i deures en aquesta ciutat. L'administració és la que en té més, o la que hauria de fer-se més responsable d'una determinada suma d'eficiència, agilitat, resultats, en el terreny de l'habitatge molt especialment. De manera que hi ha molt a millorar, jo entenc, des d'aquest punt de vista, des de l'administració, estic dient. I estic segur que vostès seran un factor positiu no només de col·laboració genèrica, sinó també de millorar els resultats, que puguem, efectivament... La nostra administració és una administració pesada i s'ha anat agafant pes, diguéssim. No s'ha alleugerit, al contrari. Al contrari, no? De manera que hem de fer... L'administració s'ha de simplificar, no sé si rejovenir és la paraula, però s'ha de posar al dia, s'ha d'actualitzar i d'alguna manera n'ha d'aprendre, ha d'incorporar les tecnologies, més, molt més, i hem de ser capaços d'establir relacions d'immediatesa, de contacte tant diari com calgui, amb vostès, en molts sentits. Jo que aquests mesos i setmanes i anys me'ls he passat també trepitjant la ciutat i escoltant associacions de veïns, propietaris de cases que clamen per ser rehabilitades, per exemple, propietaris d'edificis o propietaris o usuaris, llogaters d'edificis en mal estat. Tot això no ho farem tot el que cal fer, que és molt, si no és amb una determinada capacitat d'entesa, d'aliança objectiva amb tots vostès. Anem a la llei de regulació de lloguers. Jo crec que aquí hem de distingir també l'origen i els efectes buscats i el que justifica en aquells moments haguem fet aquest esforç. Primer el vam fer a Catalunya, vostès ho saben, després el Tribunal Constitucional va tombar el concepte
De manera que tenim les dues experiències. No, primera, l'experiència de veure quin resultat donava aquella norma, pràcticament no la tenim, perquè no va haver-hi ni el mínim espai, el mínim temps per verificar res. Hem tingut una mica més de temps per veure què passa si no la tenim, que també és una dada més del paisatge. I la dada que tenim, o el paisatge que tenim, és que el mercat, per si sol en aquests moments, funciona d'una determinada manera que expressa contradiccions, limitacions, ineficiència global i, a més, resultats en termes tangibles d'accessibilitat i de capacitat que el mercat de l'habitatge funcioni com seria natural que funcionés, doncs no és així. No tenim un mercat equilibrat, un mercat ni amb suficient oferta, ni amb demanda solvent, ni amb regles del joc que articulen això. I potser la dada més significativa en aquest sentit és que tenim una proporció d'habitatge protegit, d'habitatge assequible, que està anys llum del que... Les comparacions sempre són perilloses, però està bé saber que la cultura mitjana a Europa, social, la cultura institucional, la cultura política, dona de si que les grans ciutats, tots els països tenen, Europa ens diu hauria de tenir el 15. N'hi ha que en tenen bastant més d'habitatge públic, protegit o assequible. I n'hi ha alguns que en tenen menys. Nosaltres som els que en tenim menys. I això caracteritza una mica aquesta situació. A més, aquest país, d'una manera o altra, vam decidir prescindir del que teníem. Havíem tingut més del 15% d'habitatge públic, però el vam privatitzar, el vam adjudicar en els que primer eren usuaris d'habitatge públic i ara són propietaris, precisament, que vam decidir deixar-ho. I això és una condició que no és menor. Després hem tingut una determinada evolució econòmica i hem adoptat decisions de model econòmic d'aquesta societat, que han acabat també afegint un altre tipus de contradiccions o d'efectes secundaris, com és tot el fenomen del turisme, que en determinats àmbits, en determinades zones tensionades, per utilitzar la terminologia oficial, produeixen uns determinats efectes. Després tenim polítiques urbanístiques, que en generen uns altres efectes secundaris. Tot això que en diem gentrificació, aquesta paraula horrible però ben descriptiva, que genera unes determinades conseqüències perfectament també registrades. Tenim estadístiques i estadístiques frapants sobre els efectes de tot plegat. Estem per sota del 2% d'habitatge públic i assequible. En aquestes condicions, confiar en que podem seguir esperant que el mercat per si sol arregli o acabi generant les condicions d'aparició d'oferta per una banda i de millora d'accessibilitat i de possibilitat, per exemple, de la nostra joventut, de també en l'àmbit d'habitatge tenir un procés d'emancipació natural, doncs són com a mínim no sé si dir-ne ingenuïtat o és un error, simplement. Que calien... Jo vull fugir del debat estrictament acadèmic i teòric sobre aquesta qüestió i els efectes a mig i llarg termini de la regulació són sempre contraproduents. Molt bé. No és que no vulgui discutir la raó d'aquest argument, que segurament hi és. Però la qüestió és si ara i aquí això té sentit un instrument, ni que sigui provisional però llarg, que ens garanteixi que podem començar una senda, un itinerari de recuperació de magnituds normals per les dues coses. Per tenir una proporció d'habitatge públic i assequible mínimament digna i per anar recuperant les condicions de funcionament d'un mercat efectivament obert i efectivament lliure. I per tant, en aquests moments, a mi em sembla que aquesta llei és útil. És útil i és necessària. És necessària perquè si no els efectes socials i els efectes, diguéssim, des del punt de vista inclús de funcionament del mercat no són els que ni vostès tampoc desitgen. Què passa ara quan surt un habitatge a lloguer? Quants en surten? A Barcelona, ciutat, quina oferta tenim en aquests moments? No tenim l'oferta suficient.
ni molt menys. La tenim molt per sota dels mínims que ens hauríem d'exigir tots plegats. I quan surt alguna lloguer, alguna oferta, més aviat el que passa és que s'organitza una mena de subhasta. Aquí en Damas. Hi ha situacions acreditades que d'alguna manera apareix això. O en tot cas, en aquests moments, el mercat de lloguer està sotmès a una pressió que no és ni natural ni positiva. De manera que cal una regulació. Durant quant de temps? Amb quines regles del joc? Jo tampoc no es tracta de dir feta la llei i ja està tot resolt. No, al revés. Feta la llei comença la nostra feina. La del govern de Catalunya i la del govern de la ciutat també. I la seva, si m'ho permeten. Perquè haurem de gestionar amb el degut detall i amb la deguda cura i amb la deguda atenció la gestió d'aquestes regles del joc, per aconseguir que els efectes siguin els que desitgem i no uns altres, per aconseguir que hi hagi més mercat, que hi hagi un mercat més obert, que hi hagi un mercat més flexible i que hi hagi efectivament millora en les condicions i en el funcionament global d'aquest mercat. I a més, i per mi és el més important, aquesta llei tracta un aspecte, però necessitem, i potser són les altres preguntes, perquè per mi són les importants. L'altra cosa que necessita és el llançament de polítiques de fons en relació a l'habitatge. Ara anem conversant. Que no són d'acompanyaments, que són les de debò, que són les que haurien d'estar funcionant i que no funcionen, que és efectivament les de nou habitatge, les de construcció de nou habitatge, les de rehabilitació de l'habitatge, dels habitatges malmesos, de la capacitat d'articular positivament la relació entre públic i privat, les que permeten que la inversió immobiliària es desenvolupi en les millors condicions i, per tant, hi hagi efectivament aparició d'oferta en tots els àmbits, en tots els renglons, d'habitatge lliure i d'habitatge protegit, d'habitatge de propietat i d'habitatge lloguer, i que això tingui la dimensió adequada. I aleshores en tornarem a parlar i decidirem si cal o no cal mantenir aquesta legislació, aquesta regulació. He fet una pregunta i ens ha fet una ponència del senyor Maragall. Dic ara, hi ha moltes coses que ja he dit que potser repreguntarem, però sí que hi ha un tema interessant parlant d'aquesta llei que ens deia, és un punt de partida. Jo estava pensant en les quotes i pensava, jo que sempre penso en femení, les quotes són necessàries perquè si no les dones no arribaríem a molts llocs, però ha d'arribar un moment en què aquestes quotes ja no les necessitem perquè s'haurà equilibrat. És una mica de dir, és una llei, un work in progress, comencem, així ho he entès. I avaluem, I avaluem, avaluem i verifiquem què passa i rectifiquem si convé, ajustem, millorem. Serà clau, el que comentava aquesta... Sí. M'encantaria, senyor Maragall, que poguéssim aquest tema tenim una opinió molt clara de que aquesta llei pot donar... És necessària, per suposat. Hi ha una manca d'oferta? Totalment d'acord, absolutament d'acord. Ara portem el micròfon. També. Hi ha un problema de demanda. Tots volem que hi hagi habitatge assequible, tots volem que el mercat se reguli amb les ajudes de l'administració pública, però si manca oferta, és l'administració qui haurà d'aportar oferta. Exigir aquest esforç a la part privada sense un acord, que no hi ha hagut una imposició, home, pensem que aquí les formes són les que hauríem d'anar veient. Jo el missatge que venia a donar abans de la pregunta i amb l'altra banda de la qüestió era aquest. Ens hem de posar a fer aparèixer oferta real d'habitatge lliure i d'habitatge protegit i hem d'acordar les regles del joc. I si volen en parlem Absolutament d'acord. Home, molt interessant el que ens comentava quan hem començat el president del col·legi, Llorenç Vinyes, deia el col·legi és prescriptor, és el que més en sap, l'habitatge és un ecosistema en si mateix, és a dir, des del col·legi es tracten moltes coses, la relació amb els veïns, amb tots, són els que més saben, i aquesta relació amb l'administració, amb la branca política, amb qui pren les decisions, ha d'existir, i si no hi és, com ens deia molt bé Ernest Maragall, s'ha de fomentar.
Anem a concretar. Quines són les principals prioritats de política d'habitatge per la ciutat que té Esquerra per Barcelona? A veure, veig si sóc capaç de resumir i de no fer una A veure, perquè vull fer més preguntes. Una altra ponència, diguéssim. Però per força això és perquè és un tema tan significatiu com divers i complex. Deixem-me resumir tres línies, diguéssim. Hi ha una línia de més, de quantitat. Fa falta fer aparèixer oferta. Per tant, hem de decidir com. Jo crec que està clar com. I això és responsabilitat de l'administració. Si volen responsabilitat compartida d'Ajuntament i Generalitat. El que no serveix de res és que ens dediquem des de l'Ajuntament a dir no, és que el problema és que la Generalitat no fa. I des de la Generalitat a donar mil explicacions de no tenir el finançament, que segurament són raons més o menys certes. Però el que es tracta ara és de fer possible que la màquina d'inversió pública i privada funcioni. Jo no veig cap raó perquè no puguem tornar en aquest primer rengló al que ja està demostrat que es pot fer, que s'ha fet amb altres només, i no fa tants anys. Aquí es construïen 5.000 habitatges l'any en un moment determinat. Hi ha sol per això? Hi ha sol disponible? Sí, n'hi ha. Hi ha sol disponible nou? Sí. Hi ha sol disponible en sol urbà consolidat però susceptible de ser gestionat, de prendre decisions urbanístiques i de posar-ho a disposició? També. De manera que en aquests moments aquesta ciutat d'entrada, abans de fer-hi massa res més, té sol almenys per 26.000 habitatges nous. Almenys. De manera que som-hi, diguéssim. Això és exigent en termes d'administració, perquè vol dir passar del planejament a l'execució urbanística, dels grans plans als plans concrets, la delimitació de terrenys. A quines parts de la ciutat tenim això? Em sembla que tots estarem d'acord amb això. Per una banda al nord, Besòs, Sagrera, totes aquestes zones. Per una altra banda una peça que ja està en marxa, que és la Marina i la Marina del Prat Vermell, etc., però que encara pot durar més d'ací. I a més, jo no vull avançar aquí, però tenim al cap algunes altres novetats significatives en aquest terreny, des del punt de vista de quin sòl i en quines condicions es pot posar a disposició d'això. Per tant, l'objectiu de 5.000 habitatges a l'any, 20.000 al mandat, jo diria que és el mínim al que ens hem de comprometre, perquè és retornar a la normalitat. Però jo mai no m'ho prenc com una promesa. És un compromís de fer-ho tot perquè això passi. I a més soc conscient que això no passarà perquè ho fem des de l'administració. Ho farem si som capaços, efectivament, d'articular una entesa, un acord, uns acords i unes regles del joc amb el sector immobiliari, amb la promoció i amb vostès. Això inclou, per cert, un debat que és el que segurament molts de vostès tenen al cap, que és la famosa regla del 30%. Molt bé. I si volen després en parlem amb més calma per no allargar-me en aquesta resposta. Perquè en la línia de polítiques globals aquesta és una, i d'aquesta quantitat de 5.000 a l'any, 20.000 al mandat, vol dir que el compromís ha d'incloure que almenys una tercera part d'això, almenys 8.000, han de tenir caràcter d'habitatge protegit i assequible. I això em sembla que és perfectament factible, es correspon amb l'experiència nostra i es correspon amb l'experiència coneguda i reconeguda de qualsevol gran ciutat europea. I si volen, després també els explico exemples recents dels que he pogut constatar. En segon lloc, a més de més habitatge, necessitem tota una política que té un caràcter més social respecte a la situació actual, que afecta i perjudica el mercat també, que és tot el fenomen de la... Això és un tema, aquí la responsabilitat ve del model econòmic que tenim i de les regles del joc que des de les administracions i des de les polítiques públiques hem generat. No pot ser que tinguem aquest ritme encara ara, o el tinguem encara en previsió amb major risc de desnonaments. Oi que tots vostès són els primers interessats en que no n'hi hagin de desnonaments? Doncs l'únic desnonament acceptable és el que no arriba a produir-se. I jo crec que estem en condicions, la senyora Carme Tilla, que està aquí al davant i m'escolta, no només en sap, sinó que
ho té claríssim i crec que ens haurà també de contribuir a articular bé la mesura en aquest terreny, però aquí hi ha des dels conceptes d'aval-lloguer en si mateixos, per facilitar l'accés i l'estabilitat, fins a aquesta cosa que estem proposant nosaltres ara, que és un fons de garantia que serveixi per prevenir el desnonament, perquè no s'arribi a produir, per articular una entesa concreta, cas a cas, si convé, administració, propietari, llogater, és a dir, intervenir quan es produeix el primer pagament. No esperar el tercer i que ja estigui el jutge. La qüestió és que no arribi el jutge. I a partir d'aquí, doncs, jo crec que tenim un fons de garantia que en aquests moments hem xifrat en 25 milions d'euros, que ens hauria de servir pràcticament per evitar, si ho féssim bé, no totes, perquè segur que hi ha circumstàncies que no són salvables, o actituds o comportaments que no mereixen ser protegits, però tot l'espectre de desnonaments derivats de la situació econòmica general, de la dificultat de tenir rendes, ingressos suficients per mantenir una determinada situació, són tractables i per tant crec que estem en condicions, naturalment, amb l'afegit de polítiques socials d'acompanyament, de recuperació, de contacte amb el món laboral, etc. Però això és l'obligació de l'administració, en aquest cas de l'Ajuntament. I tercera gran línia, que té a veure també amb l'Oficina Tècnica de Rehabilitació, que aquest és un tema també que... El micròfon. Faig masses coses i parlo massa. Qui té aigua? Ens hem de prendre seriosament el concepte de rehabilitació, però hem de canviar d'escala. Ara hi ha experiències molt bones. Tenim evidències que permeten dir que això és una necessitat i al mateix temps és una possibilitat clara. Però clar, escoltem, aquí el mapa de l'estat d'eficiència energètica dels edificis d'aquesta ciutat és molt clar i molt crític. Estem en categoria D o E amb el 90 o el 80% dels edificis. I per tant, un dia o altre, a més, ens caurà sobre una exigència normativa europea, però no ho fem per exigències europees, fem-ho per convicció pròpia. La majoria d'edificis, d'aquests edificis dels anys 60 i 70, vostè esmentava el senyor Porcioles, que en va fer molts. Com es van construir? Com estan mantinguts? Quines inversions s'hi han aplicat de renovació, de manteniment de posta al dia? I per tant hi ha una immensa necessitat d'això. I a més això és una oportunitat magnífica en termes de sector econòmic. Hem de tornar a tenir un sector de la construcció equipat, renovat, amb noves tecnologies, amb connexió amb el país i el que és, el que tenim, com per exemple la indústria de la fusta que no existeix i que podria existir, que hauria d'existir, o no té res a veure això amb els temes d'aïllaments, finestres, tancaments, etc. És clar que sí, vull dir que aquí hi ha una immensa possibilitat, només des d'aquest punt de vista d'eficiència energètica, però a més jo crec que en aquests moments és necessari que aquest concepte de rehabilitació s'hi afegeixi la transició energètica, és a dir, la instal·lació d'energia, de plaques fotovoltaiques especialment, als sostres, no dels edificis normals, d'aquells que es pugui. Nosaltres tenim un compromís ja des de la Generalitat de posar plaques fotovoltaiques als edificis dels equipaments públics de la ciutat. A Barcelona hi ha 350 escoles. Si instal·lem en aquests edificis, afegeixi biblioteques, centres cívics, poliesportius, és a dir, hi ha 500 punts susceptibles, com a mínim, només utilitzant el patrimoni públic. Si hi fem instal·lacions a la potència suficient com per no només l'autoconsum d'aquests edificis, sinó per generar, distribuir els 2.000 metres la rodona, que ara es pot, perquè Esquerra Republicana va guanyar una esmena al Congrés de Diputats, 2.000 metres la rodona, això vol dir que arribem pràcticament al 30-40% dels edificis de la ciutat. I aquí són vostès essencials, perquè el principal escull per fer això és constituir les comunitats energètiques. Obtenir la voluntat de propietaris o llogaters, d'usuaris dels edificis, bàsicament dels propietaris. Aquí haurem de fer un esforç, també d'innovació social, si convé, per articular regles del joc que ens permetin identificar les possibilitats,
fer el plantejament tècnic, fer la previsió, la pressupostació, l'avaluació del cost d'aquestes inversions, els criteris d'amortització i les eines de finançament, tota la vegada. I aquí hi hem de jugar tots. Hi ha de jugar l'administració, hi ha de jugar la propietat, però l'efecte global és de creació de riquesa i de millora del capital del patrimoni de la ciutat en el seu conjunt i, a més, és una millora bastant fonamental en termes de cohesió social. De manera que més habitatge, prou desnonaments, I millor rehabilitació, habitatge. exacte, amb tot el que comporta. Lluís Llorenç Vinyes que prenia nota quan parlava del tema de comunitats energètiques, perquè quina feinada que us ve els administradors de finques amb aquest tema. Avui faig només un petit tast. Això ho tenim treballat. Farem una presentació, i si estan vostès convidats, a fer una primera aproximació. Els han de convidar perquè és que ells són claus a la gestió de tot plegat, és a dir, administradors i administradores de finques... Exactament això. Exactament, vull dir, no? Que amb el tema aquest de les comunitats energètiques, de la gestió de tot el que passa, igual que també són els que gestionen, no? Parlant de rehabilitació, els fons Next Generation, és a dir, són els interlocutors vàlids perquè tot això tiri endavant, però, bueno, com sempre, quan comences amb nous camins, escolta'm, hi ha molta feina a fer. Això és només una de les vies. Deixi'm lligar per un moment amb un plantejament més general. Aquesta ciutat necessitem també renovar, modernitzar el nostre model productiu, la nostra economia. De què vivim, en què treballem. Jo crec que ens convé molt no dependre tant del turisme. I no estic dient que el turisme és imprescindible i és una font de riquesa evident, però ens convé afegir valor afegit, aquesta expressió. Ens convé augmentar la productivitat, necessitem augmentar els sous, la capacitat de generar ingressos i, per tant, augmentar la capacitat de consum també de la nostra ciutadania. La desigualtat està augmentant a Barcelona. La distància entre la renda mitja dels barris amb nivells d'ingressos inferiors a la més alta està augmentant. I en els últims anys això s'ha produït amb una mesura, fa 15 anys, la diferència entre el barri més de renda disponible mitja del barri. No estic parlant de sous, estic parlant de renda familiar, de renda disponible més baixa i més alta. La distància entre el més baix i el més alt era de 1 a 3, com a mitja de barri. Ara ja és de 1 a 4, quasi. I això és deixar de ser Barcelona, si no hi posem remei. Barcelona vol dir no només qualitat pública i no només eixample magnífic, que per cert, millor que el preservéssim i no el féssim malbé. Vol dir cohesió social, vol dir un continu de societat connectada en què és possible l'ascens social, en què és possible que tothom aspiri a prendre decisions respecte a la seva vida. Ara els estem dient als joves que el millor que poden fer és marxar. I en bona mesura està connectat això amb la qüestió de l'habitatge. Al darrere d'això hi ha una qüestió més global encara. Hem de constituir bé l'equilibri, la potència combinada, sumada dels 3 factors: formació, ocupació, habitatge. Podem discutir per on comencem. Abans d'ahir teníem una conversa amb totes les entitats del tercer sector on això quedava palès d'una manera potentíssima. Jo els demano a vostès que contribueixin positivament a que aquesta tercera pota, que d'alguna manera és la primera, perquè hi ha algú que diu, no, hem de començar per l'habitatge, la relació formació, ocupació, habitatge, el funcionament d'aquest triangle bàsic de la societat, que avui està trencat. Avui no existeix aquest equilibri, l'hem de recuperar, però l'hem de recuperar amb decisió, amb iniciativa, amb complicitat. Tot això no va sense un acord públic i privat, sense el lideratge d'una institució. Jo vull representar el lideratge de la institució pública, compromès amb aquests objectius. Però sé que si ho faig o intento fer-ho des de la plaça Sant Jaume i pel meu compte, m'equivocaré segur i no ens en sortirem. De manera que jo necessitaré la complicitat, és a dir, l'acord tangible, concret, les regles, el que dèiem abans. Com gestionem la regla del 30%? Com posem el sòl a disposició? Com engeguem el mecanisme de rehabilitació perquè funcioni la màquina, el motor econòmic que això representa. Quina formació professional, per cert, necessitem per tirar això endavant? Que ara no tenim, o no tenim ni molt menys amb la dimensió adequada.
etcètera, etcètera. Avancem amb les preguntes. El que faré és anar intercalant les preguntes que ja ens estan arribant via WhatsApp. A més, la primera que ens arriba és la que la volia fer ara. Hem tingut aquí una connexió, un wifi mental amb la persona que fa aquesta pregunta. Ens diuen, portem molt de temps comentant la importància de convertir locals en habitatges. Concretament, la dada que tenim és que hi ha 16.300 locals comercials en planta baixa que estan buits. La pregunta que ens fan, o que li fan a l'Ernest Maragall és: us comprometeu a impulsar aquesta iniciativa? A veure, sí, amb una consideració i amb un afegit, i és que hauríem de començar també, o a més, o al costat, per fer baixar activitat econòmica del pis a la planta baixa. Perquè el desitjable, en principi, com a model de ciutat i com a concepte general, és que l'habitatge estigui en les plantes i l'activitat econòmica, comercial, despatx, taller, el que sigui, a la planta baixa. I en aquesta ciutat tenim prou evidència. No és que siguin molts centenars de milers de despatxos locals que podrien ser habitatge, però uns quants sí que n'hi ha, bastants. De manera que també podem fer, a més, un esforç per baixar activitat econòmica a la planta baixa. I això també demana una actitud, una proactivitat des de l'administració per facilitar-ho, per fer-ho possible. A més d'això, és cert absolutament que en aquesta ciutat, entre altres coses, l'evolució de la tipologia del comerç i de l'activitat econòmica ha anat generant desertització. Tenim uns eixos comercials fantàstics, però també han fet un efecte una mica forat negre. No és que els hi doni la culpa, és una qüestió d'evolució global i és una qüestió, en tot cas, a més que hi ha totes les noves tipologies d'oferta comercial i particularment tot el comerç online, que també està alterant profundament això i també està contribuint a aquesta desertització. I per tant té sentit la pregunta i té sentit que tinguem polítiques també per flexibilitzar, per renovar l'arsenal d'instruments, les regles del joc que permetin tenir habitatge en planta baixa en determinats indrets, carrers, millor habitatge, és a dir, les plantes baixes, el carrer, o el punt de relació entre carrer i edifici és essencial des de diversos punts de vista, però un punt de vista molt evident és el de la seguretat. El comerç és una fàbrica de seguretat i la manca de comerç és una fàbrica d'inseguretat, la manca de vida al carrer. Els habitatges, en principi, no generen tanta vida al carrer com genera el comerç o el taller o l'activitat econòmica. Però, en fi, segur que és molt millor això que no el local tancat. De manera que sí, que la resposta és que ens hi posarem. Alguna cosa de fer, parlant d'aquesta manca d'habitatge, aquí pot haver una solució. Més preguntes que ens arriben via WhatsApp, teniu el número aquí. Com pensa, senyor Maragall, retenir els propietaris perquè no venguin o treguin del mercat els seus pisos afectats per la nova llei de la vivenda i per l'extrema protecció que s'està donant als llogaters? Bé, això és el que dèiem al principi, no? Em sembla que és el que hem tractat d'explicar. Abans he dit que aquesta llei, que no està aprovada encara, que s'ha d'acabar de verificar en quins termes, en quin resultat final i en quina lletra petita es concreta. Però en qualsevol cas, sigui quina sigui el resultat final, en la hipòtesi que s'aprovi, que és la hipòtesi raonable, doncs l'haurem d'entomar i l'haurem d'aconseguir exactament aquest efecte. Que això no sigui un factor ni de paralització, com és ara la regla del 30%, ni d'absència o de trasllat de tot el mercat del lloguer a la venda. En aquests moments tenim ja ara som aproximadament un 60% d'habitatges en propietat i un 40% en lloguer, si no vaig errat. A Barcelona estic dient. Almenys això diuen algunes xifres oficials. No sé si és prou precís. Però, en qualsevol cas, a mi em sembla que hem de fer un esforç per mantenir un mercat de lloguer obert, abundant, suficient, etc. I, per tant, que haurem de veure com és... És a dir, jo no
no puc acceptar la hipòtesi de que la regla per si mateixa impedeix o anul·la el mercat de lloguer. I si parlo, i si constato el que està passant a qualsevol altra gran ciutat europea, fa poques setmanes parlava amb el president de l'àrea metropolitana de Toulouse. I en allà, Toulouse és la meitat que Barcelona, aproximadament. Són 850.000 habitants. I els preguntava, amb quines regles funciona el mercat d'habitatge? I em deia, bueno, allà construïm, em deia ell, quasi 3.000 habitatges a l'any, que és una proporció més intensa que els 5.000 que jo estic dient ara a Barcelona. Amb alguna regla de limitació o de divisió entre habitatge públic, lliure i protegit, sí, també tenen la regla, no del 30, sembla que era una mica més del 30, el 35%, si no recordo malament. I funciona, sí, funciona, hi ha inversió, hi ha mercat. O un altre exemple, a París, a la regió del Gran París, els 130 ajuntaments del Gran París, que és com Catalunya pràcticament en termes de població, 7 milions i escaig de persones, s'han posat d'acord per construir, per fer aparèixer habitatge nou o renovat amb una dosi de 80.000 habitatges any, que segurament és el que necessiten. I no sé quants necessitem. Ho dic perquè tot això, la regla aquesta del mercat de lloguer, funciona molt millor com més oferta global hi hagi, com més sol posem a disposició, i per tant com més capacitat hi hagi efectivament de mercat de venda i de lloguer conjuntament. I el que hem de fer és articular això de manera que no hi hagi, que aquesta presumpta hipòtesi de paralització no es verifiqui. És la nostra responsabilitat, és la nostra responsabilitat que això sigui així, però entenc que és perfectament possible. Li demano... Brevetat. Sí, perquè clar, tenim moltes preguntes i estaria bé que les poguéssim respondre totes. Una altra, diu, està contemplada la possibilitat de derogar la llicència de pisos turístics en comunitats de propietaris perquè els propietaris els posin a lloguer? Està contemplada, és obligat, jo crec, contemplar el conjunt del fenomen dels habitatges d'ús turístic i posar al dia la regulació. Posar al dia la regulació i posar al dia l'acció. Perquè a vegades les qüestions s'enquisten o es fan malbé, no només o no precisament perquè la regulació no sigui l'adequada, sinó que una regulació molt ben intencionada, mal gestionada, pot generar desastres diversos. I aquest em sembla que és un cert exemple, una certa il·lustració d'això. De manera que hem de posar al dia... A mi quan em diuen, o quan em verifiquen, mira, en aquest barri concret el nombre d'habitatges d'ús turístic registrats és tal. Si vas a les pàgines web corresponents, el nombre d'habitatges d'ús turístic posats a oferta és 10 vegades més. És obvi que hi ha alguna cosa que no va, no? I aquí també serà necessària la seva col·laboració, la seva responsabilitat i la seva funció. I la nostra, la primera, la de l'administració. Jo no estic defugint ni traspassant cap responsabilitat, però això no pot ser. I per tant haurem d'entrar i entrar en profunditat a l'actualització de la regulació d'habitatges i sobretot els instruments normals de l'administració en l'àmbit de la inspecció, de la presència, del contacte real amb la propietat i amb els administradors de finques, etc. Parlem del tema de les inversions, que és un tema que preocupa aquí a la comunitat que avui ens acompanya. La nova llei de la vivenda dona capacitat a les comunitats autònomes per legislar en matèria d'habitatge. Com podria afectar, pregunten a Barcelona, una normativa molt restrictiva a Catalunya respecte a d'altres comunitats de l'estat espanyol que competeixen en captació d'inversions? S'entén? Cap al sector de l'habitatge? Jo crec que, primer, que en la hipòtesi d'una normativa molt restrictiva en comparació amb altres, és una hipòtesi que hauríem de posar al seu lloc. Jo no veig cap raó perquè això hagi de ser així i que la comparació sigui perjudicial en si mateixa. Jo crec que... És a dir, que la restricció de la inversió immobiliària en aquests moments, primer que és molt... Parlem de Barcelona o parlem del país? Perquè em sembla que hi ha circumstàncies
Jo tinc la impressió que a Badalona s'està construint, i a l'Hospitalet també, i a Barcelona no. Ara estic simplificant, no? Ara hi ha molts caps que feu sí, eh? No us veieu, però jo sí. Barcelona no, a l'Hospitalet sí. Però per tant això vol dir que això ja ara no té res a veure amb aquesta regulació ni amb els seus avenços. Té a veure amb altres qüestions. La regla del 30% que abans has esmentat és un factor, obvi, i per tant l'hem de posar al dia i l'hem de convertir en un motor en comptes de un fre. I no crec que ens costi massa establir els acords necessaris, la complicitat amb el sector que ho permeti. I això és com dir-ho, és independent i és previ i anterior o en paral·lel o independent de l'efecte de la regulació. I per tant la regulació el que ens ha d'ajudar és en tot cas a gestionar millor el mercat de lloguer tal com el tenim ara. O tal com no el tenim ara, precisament. Perquè el problema és que no es construeix habitatge nou, però tampoc no hi ha el muscle suficient de mercat de lloguer. Amb això estem d'acord o no? Doncs escolta'm, hem de revitalitzar aquest mercat. Però hem de fer les dues coses. Hem de fer aparèixer oferta nova, hem de fer que hi hagi inversió, que hi hagi construcció, que hi hagi habitatge nou, que hi hagi sòl disponible, doncs, i que hi hagi efectivament un mercat de lloguer actiu i normalitzat. Jo crec que aquí és fonamental, com dir-ho, generar certesa. Una part del que passa ara també és la incògnita o els dubtes, la incertesa com un element econòmic que és fatal. Amb incertesa l'economia es para, la inversió adopta precaucions. I per tant hem de posar sobre la taula també concretament mecanismes, possibilitats i acords que garanteixin la rendibilitat, el funcionament, la seguretat en la gestió dels lloguers a 20, 30 i 50 anys. I em sembla que aquesta és la nostra obligació, generar unes regles del joc que donin estabilitat, que donin certesa al mercat. I per tant que tothom sàpiga exactament a què juga, que tothom sàpiga exactament quin és el risc i quina és l'oportunitat. En el fons, si m'ho deixen dir una mica més, però espero que ho entenguin, es tracta també de poder parlar de quina taxa de retorn és admissible que tingui la inversió immobiliària en aquests moments en aquesta ciutat. I aquí, oi que hi ha un diàleg possible? Tinguem-lo i acordem-lo, si no hauria de ser tan difícil. Ara, esclar, no podem, suposo que estan d'acord en que no podem basar una política d'habitatge d'aquest tipus, de fer aparèixer nova inversió, tot garantint, a més, retorns de 2 dígits. Doncs no. Ha d'haver-hi un equilibri i un interès general protegit, però ha d'haver-hi garantia que la inversió té retorn, té projecció, té anys per endavant, té, per tant, seguretat. Parlem de les ocupacions, ja ho vaig recordar l'altra vegada, però a Catalunya tenim el rècord, el lamentable rècord d'ocupacions. A l'estat espanyol el 46% de les ocupacions passen aquí i moltes passen a Barcelona. La pregunta diu, donat l'increment any a any des de l'any 2015 fins ara del nombre d'ocupacions il·legals, considera que aquesta situació és un problema i continua, diu, ha existit voluntat política per solucionar aquesta situació? A Barcelona una part dels ocupes no ho són per necessitat. La sensació de molts és que s'està traspassant un problema general de la societat als propietaris. Què ens pot explicar des del seu punt de vista? L'ocupació és un problema? Bé, jo crec que, deixi'm recordar la segona de les línies grosses que he dit, el tema dels desnonaments i de la gestió de l'emergència social. En aquests moments jo he parlat d'un fons de 25 milions. Saben quan estem gastant avui amb els dos conceptes centrals, grossos, sensellarisme per una banda, manteniment de les famílies desnonades amb altes interessos, bàsicament, i lamentablement, des del meu punt de vista, no pas amb allotjaments dignes, sinó amb habitacions de fondes i pensions, etc. Estem gastant pràcticament 50 milions d'euros en la suma dels dos conceptes, 27 per un, 22 per l'altre. Quan jo dic que hem de prendre's en sèrio aquesta política de prevenció del desnonament i que el millor desnonament és el que no es produeix, estic dient també, a més,
que això ens permetrà aïllar, delimitar correctament els fenòmens d'ocupació, reduint sensible, significativa, al màxim, les ocupacions d'origen social, basades en la vulnerabilitat i en la necessitat, en les situacions de desesperament, en què la gent que ha de sobreviure, doncs fa el que sigui per sobreviure. I això, vostè en la pregunta ha dit, una part no és aquesta, sinó que és una altra. Per tant, delimitem bé, aïllem. Com més l'aïllem i com més la delimitem, l'ocupació il·legal, l'ocupació organitzada amb una organització de caràcter criminal, mafiós, de caràcter delictiu, efectivament, això s'ha d'aïllar i s'ha d'atacar i s'ha d'afrontar amb totes les conseqüències. Com més part, diguéssim, més o menys confusa apareix, barrejada amb una realitat social prèvia i addicional, doncs més difícil és de tractar bé, de gestionar. De manera que el que hem de fer és actuar de fons sobre la part que està més a les nostres mans, aïllar aquesta i actuar. Jo no estic dient que haguem d'esperar, i hem d'actuar ara. Amb les ocupacions manifestament il·legals o delictives, doncs no hi ha cap raó per no actuar, o per tolerar-ho, ni per acceptar-ho com una part, diguéssim, sense remei. No, té remei i té camp d'actuació. Aquí també, com en altres temes, per cert, deixin per un segon parlar de que no tenim el sistema de justícia que necessitem. I que necessitem a les ciutats, que no necessitem a les grans ciutats. Això val per la seguretat en general. El senyor Jordi Corons, que està aquí, ens hi podria fer una lliçó magistral sobre això, però val molt especialment també en aquest aspecte. Necessitem una justícia àgil, ràpida, que prengui decisions. O no té a veure amb aquest tipus de fenòmens de les ocupacions il·legals l'actuació o la omissió de la justícia en les seves decisions. A mi sembla que és evident. I per tant hem d'acordar també, aquí hem de treballar amb els jutges, igual que hem de treballar amb vostès per totes aquestes altres qüestions, hem de treballar amb la justícia, amb la fiscalia, amb l'administració de justícia, ha de ser molt més propera, molt més immediata, ha de poder prendre decisions d'acord amb les forces de seguretat, o emprant l'instrument de les forces de seguretat adequadament. En fi, que hi ha bastant a fer també aquí, però jo crec que aquí hauríem de millorar sensible i ràpidament. Més preguntes. Des del partit que vostè representa ens diuen: sap si han demanat el parer dels administradors i administradores de finques al respecte de la limitació del preu del lloguer? És a dir, s'han interessat pel que pensen? Jo crec que quan es va produir el procés d'elaboració legislatiu aquí a Catalunya, jo no conec exactament, no formava part de la responsabilitat de l'elaboració legislativa d'aquesta matèria, però jo crec que sí que es van fer en aquell moment, es van produir els contactes, les escoltes i el contrast necessari amb tots els sectors implicats, espero que també vostè. I si no, doncs s'ha de rectificar. Abans he dit que inclús amb la hipòtesi que s'aprovi la llei al Congrés de Diputats hi ha tot un espai que serà el de Catalunya i el de Barcelona. I en aquests espais sí que no em costa gens d'expressar el meu compromís que aquest contacte i aquesta relació es produeixi amb el màxim d'eficiència i d'utilitat compartida. És a dir, la unilateralitat en aquestes matèries acaba sent absolutament contraproduent, perquè afegeix menys coneixement, afegeix risc d'error i afegeix, a més, possibilitats d'interpretació, si voleu, més en l'àmbit del clima. En aquesta ciutat el primer que ha de canviar és el clima, i el clima de la relació entre administració i ciutadania, entre institució i sectors econòmics, entre ajuntament i propietat. Ha de canviar en positiu, i per tant qualsevol regulació que afecti seriosament a una o altra de les parts implicades ha de tenir un element previ, constant, i no només previ, sinó també continu, perquè les normes s'han d'ajustar, s'han de rectificar, han d'aprendre també les normes. La regulació és... Qualsevol regulació nova canvia les realitats i té uns efectes. No sempre
Està passant avui amb l'urbanisme. Hi ha molta... Ara hauríem de parlar de superilles i segurament tampoc és el moment. Però hi ha molta... No li agraden les superilles. Hi ha molta frivolitat amb el desplegament normatiu. No sempre estem fent bé la feina d'avaluar tots els efectes secundaris que una norma produeix. Ens atenem potser a un objectiu principal o únic, molt clar i molt definit, però si resulta que al mateix temps estem generant efectes contraproduents per dos o tres bandes addicionals, doncs inclús acabem perdent l'objectiu principal, que això és el que no pot passar. Lliguem el que comentava de la justícia amb una altra pregunta que ens entra. Vaig canviar l'ordre una mica segons el que ens explica el senyor Maragall. Diu, comenta el senyor Maragall la necessitat d'agilitzar la justícia. La recent llei que es va aprovar al Parlament de Catalunya dona capacitat als ajuntaments per iniciar accions per desnonaments, per ocupacions il·legals, però treu a fora a les comunitats de propietaris, i aquest és un tema que s'ha tractat molt també als mitjans. Creu que es podria revisar la llei en aquest sentit i incloure una altra vegada aquí les comunitats de propietaris, no deixar-les al marge? És un tema delicat, aquest és un tema delicat perquè afecta precisament a la mateixa definició de responsabilitat pública i de responsabilitat institucional i de qui l'assumeix aquesta responsabilitat. Jo no sé si es tracta de simplement revisar la llei per incloure les comunitats o es tracta de posar en peu un tipus, el que dèiem ara fa un moment, un tipus de relació que garanteixi efectivament la capacitat de les comunitats per posar en marxa el mecanisme, per activar, i per tant que l'administració estigui obligada en qualsevol cas a assumir aquesta activació i estar atenta i a prop i perfectament amb disponibilitat d'entendre la necessitat i per tant que les comunitats de propietaris no siguin dues parts contràries, sinó part del mateix interès general que es manifesta en base a una decisió que potser té lògica que sigui de la pròpia administració en el terreny formal, en el terreny de la tramitació, en el terreny del procediment previst normativament. Però no es tracta de deixar fora, sinó al revés, d'incloure també la responsabilitat i la possibilitat, la capacitat de les comunitats de propietaris. Estem a la recta final ja passats de temps, però intentarem respondre a totes les preguntes que encara tenim, que són molt interessants. Ens diuen el preu del mercat del lloguer, i és veritat, això ve molt marcat pel preu de compra de l'habitatge. I la pregunta és, per què no s'estan fent polítiques per contenir el preu de venda dels habitatges? Si se sap que això té una repercussió després en el lloguer. A veure, a mi em sembla que això està associat amb tot el que hem dit fins ara, respecte de les polítiques o de la no política, de la insuficient capacitat de l'administració per generar un mercat global d'habitatge en els dos àmbits, el de la venda i el del lloguer. Perquè això em sembla que l'experiència ens demostra que si hi ha suficient renovació, suficient oferta nova, suficient creació de sòl, de posar a disposició el sòl perquè hi hagi habitatge nou, el mercat s'ajusta. El mercat s'ajusta i és dels mercats en aquest terreny més sensibles a la dimensió i a la qualitat de l'oferta. I per tant és fonamental en aquest sentit que aparegui posar sòl a disposició de la iniciativa, part des de la iniciativa pública, però també des de la iniciativa privada. En la mesura en què això succeeixi, la tendència del mercat és ajustar-se per si mateix en aquest sentit. Ara també, aquí com en altres matèries dels que hem parlat, és molt important un altre tipus d'elements que incideixen en això. Al fi i al cap això depèn del valor del sòl. I el valor del sòl cada cop més, en una economia com la nostra, té una evolució que tendeix a ser no només estrictament en funció del nombre de l'oferta nova que aparegui, sinó d'elements de la globalitat del sistema econòmic, del valor de la ciutat, de la capacitat de treure inversions com les que tenim des del punt de vista d'activitat econòmica general, de fenòmens com el turisme. Com el turisme que té efectes en els dos terrenys, perquè per una banda gentrifica, diguéssim, ens fan fora de la ciutat, els d'aquí, mercat de lloguer,
I per una altra banda, a més, està generant, potser amb una determinada zonificació, una determinada intensitat més alta, però sectors, territoris, barris, en els que el preu està cada cop més influït per la presència d'un determinat tipus de compradors, d'un determinat tipus d'interessos, que a vegades són... Una cosa és gent que vol venir a viure a Barcelona perquè s'està molt bé, perquè ens agrada molt i perquè és un molt bon lloc per treballar, i això té a veure amb una determinada evolució empresarial i econòmica, que està molt bé, i una altra cosa és un fenomen que també és de comparació, és a dir, estem en un món en què tothom, les decisions es prenen en funció d'elements relatius. Barcelona està pujant de preu en relació a altres ciutats. Per què? Perquè en termes relatius encara és barata per un determinat concepte d'inversió immobiliària. I per tant és un lloc on val la pena invertir. Ara aquesta inversió està fent pujar els preus, el cost de la inversió. I per tant, regular això no és senzill, perquè estem intervenint en un mercat d'alguna manera mundial. El que jo defenso és precisament una part és una qüestió molt més de fons aquesta, és qui pren les decisions sobre Barcelona, qui decideix quan val Barcelona, qui decideix com evoluciona el mercat de l'habitatge amb aquesta dimensió no només del lloguer i les seves regles, sinó també de la inversió en general, de les oportunitats de desplegar l'activitat econòmica en un punt o en un altre, o del valor d'una finca en termes d'inversió estrictament, a vegades quasi només financera. Jo crec que nosaltres ens hem d'exigir, i és el que jo em proposo, assumir la responsabilitat de la decisió. Ja sé que soc perfectament conscient de quin món vivim i que el mercat ha de funcionar i no puc pretendre ni limitar-lo excessivament ni negar-lo, ni prohibir-lo, al contrari. Però jo m'haig de poder mirar els ulls amb els grans inversors i haig de poder discutir la taxa de retorn que dèiem abans i haig de poder tenir polítiques actives que ajudin o que compensin o que equilibrin. I tot això s'ha de fer des d'aquesta responsabilitat. Abans he dit lideratge i complicitat. Lideratge vol dir això. Vol dir saber qui són els que estan prenent decisions a Barcelona i tractar almenys d'equilibrar o d'assumir nosaltres la responsabilitat. Ara, tant millor serà aquesta decisió pròpia nostra, que Barcelona és un subjecte, dic jo, no? Però tot això tendeix a convertir-nos en objecte. Jo no vull que Barcelona sigui objecte. Hem de ser subjecte, no només des de l'Ajuntament. Des de l'Ajuntament amb vostès, amb el sector immobiliari, amb els grans inversors. Que amb això tinc una aspiració excessiva per ser diferent del que passa en altres ciutats. Sí, jo no vull ser una ciutat franquícia, tampoc vull ser una ciutat low cost, oi que no? Tampoc vull ser una ciutat dicotòmica en què per una banda som low cost i per una altra banda els inversors fan pujar els preus sense que ningú ho pugui impedir. Vull dir que hi ha moltes forces en joc aquí. Doncs posem-nos-hi, posem-nos-hi, arremanguem-nos també, si cal, però comencem a prendre decisions sobre nosaltres mateixos. Ho hem de deixar aquí. Ens ha quedat alguna pregunta pendent, però no tenim més temps, però em sembla que Déu-n'hi-do totes les coses que ha explicat avui Ernest Maragall, si les fa totes tindrà molta feina, és a dir, però queda claríssim... D'això es tracta, no? Home, d'això es tracta, no? Ho dic en positiu. El que dèiem, l'habitatge i tot el que toqueu, els que avui sou aquí, administradors i administradores de finques, és clau en el present, en aquest horitzó que tenim 20-30 aquí a davant, i la consciència de que és així avui amb tot el que... Deixes dir una cosa per acabar? Però molt curta, perquè me van fent així. No, perquè això que estàs dient lliga amb el que jo crec que és important de compartir. La qüestió d'aquestes eleccions és i ara què? No és com passem comptes. Passem tots els comptes que calgui passar. Però la qüestió de debò és i ara què? Estem en un punt d'inflexió. Cap a on orientem aquest punt d'inflexió? Quina és la tendència i la intensitat, la pendent d'aquesta inflexió? Com la fem que sigui positiva, creadora, equilibradora i guanyadora? Mira, jo tinc un avantatge, també derivat de l'edat. És que tinc tota la llibertat del món.
Ja no té tinc gaires cap càlcul, filtres. no depenc de res. No cal que pensi en 4 anys. Puc pensar en 4, en 10 i en 20. De manera que estic disposat a fer això, a jugar-me-la, en el millor sentit. Haig d'arriscar. Però soc molt conscient que el risc no pot ser personal, que ha de ser un risc compartit, estimulat, positiu, des de la il·lusió, des de la implicació, des de la responsabilitat compartida. I és el que penso fer. Molt bé. Moltes gràcies. Ernest Maragall, un segon que ja baixem tots dos. És el segon dels candidats que ens visitava, el candidat d'Esquerra Republicana a l'alcaldia de Barcelona. Gràcies per acompanyar-nos i dir-vos, emplaçar-vos ja el 27 d'abril, que és el dia de la Mare de Déu de Montserrat. Me'n recordo perquè jo vaig parir una filla aquell dia, el tinc gravat. Aquell dia farem la tercera de les entrevistes, serà el candidat del PSC a l'alcaldia de Barcelona, Jaume Collboni, per tant us citem a les 9 del matí el dia 27 d'abril. Senyor Maragall, moltes gràcies una altra vegada, gràcies a tots.